Què tal, companys? Bon dia. Bon Nadal a tothom. Gràcies per haver vingut. A veure, el Nadal són unes festes molt especials i malgrat que són alegres, sempre ens toca una mica la fibra sensible la gent que no està en altres. Jo no diré res més, només us demanaré un fort aplaudiment per a tots els nostres companys que estan a l'exili forçari a les presons espanyoles.